És una ciutat suïssa, no és una ciutat sorollosa. Hi ha cotxes, però hi ha menys cotxes que a Barcelona. És una ciutat molt verda i bastant tranquil·la. També m'agrada aquesta ciutat perquè hi ha molts parcs i aquí al fons podeu veure el llac, que em sembla molt bonic. Té un bon transport públic. M'agrada el tramvia i el tren d'aquesta ciutat m'agrada molt. Hi fa més fred que a Barcelona, però hi fa menys fred que a Helsinki. Què et sembla aquesta ciutat? Molt maca. Sí? Què t'agrada? Aquest temps, sobretot. És el millor que té. I et sembla una ciutat gran com Nova York, petita com Mollerussa? És petita com Girona. Com Girona. Mitjana. Mitjana, ho té tot. Molt bé, fantàstic.